Si el futur no es decidís amb cimeres amb corbata, seria decidit per l'Àgora de la Terra, una cooperativa que no fa discursos bonics, fa canvis reals. Des de l'agroecologia fins a la transició energètica, passant per la recerca, la formació i el suport a projectes que volen fer-ho bé, l'Àgora de la Terra és un motor de canvi local i conscient. No es queden en la teoria. Fomenten el consum responsable, impulsen cooperatives, reforcen entitats i treballen perquè cuidar el planeta no sigui només un eslògan. I per si no n'hi hagués prou, també tenen un braç tecnològic, l'Àgora Tech AI, chatbots, assistents virtuals i amb impacte social i ambiental, però sense gastar més del compte. L'Àgora de la Terra és entitat promotora de l'Ateneu Cooperatiu del Baix Llobregat, oferint formacions i assessoraments a entitats del territori. Potser no surten als titulars, però són els que realment mouen fitxa. Vols formar part del canvi? L'Àgora de la Terra són aquí, fent-ho possible. Fotem-li canya al baix, de cop a cop, i tiro perquè l'és a prop.